De tant en tant, entre concert i concert, els músics anem a la ràdio i ens fan entrevistes sobre els concerts, sobre els discos, sobre el nostre procés de creació... Però no sempre és fàcil afrontar una entrevista. Us explicaré quines són les preguntes més estranyes, complicades de respondre i les situacions més compromeses que els músics ens trobem quan anem a les ràdios. I si ja tenia poques entrevistes abans del virus, imagineu-vos ara. Però, si us plau, des d'aquí, amb tot el carinyo del món per tots els periodistes i fins i tot algun d'ells són amics meus. És per fer un riures. Algun dia també em ficaré amb els músics. Bon dia, avui ens acompanya Jordi Montañez. Montañez. Què tal, com estàs, Jordi Montañez? Les preguntes que ens trobem. Les existencials. Qui és Jordi Montañez? Qui és Jordi Montañez? No sé, jo... Un cantautor? Va, que el temps passa i estem en directe. Algú que li agrada la música. Quan pugueu, aneu al vostre company de feina i li pregunteu: qui és en Lluís Pérez? Jordi, quin és el teu somni? Surts tocat d'una entrevista, Vas de replantejar coses molt existencials. Les de resposta, òbvia. Es pot viure de la música a Catalunya? Sí. Fucking money, man. Fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man. Signal del dòlar. Fucking money, man. Fucking money, man. Jordi, ets un dels finalistes del premi Escolta-ho bé. Què se sent? Estàs content? No, la veritat és que no em fa especial il·lusió, no aniré a recollir-lo. Les de cultura general... Últim llibre que t'has llegit. Quin és l'últim disc que has comprat? Quines són les 10 cançons de la teva vida? Recomana una pel·lícula que t'hagi agradat. Hi ha dies que anar a la ràdio és com fer un examen, perquè a més has de dir alguna cosa que culturalment quedi bé. No diràs una tonteria. És que tots ens agraden a la intimitat però que no gosem mai dir-ho en públic. The Walking Dead, com si fos ahir, i perquè, no sé vosaltres, però jo no vaig pel món pensant en la meva pel·lícula preferida, el meu llibre preferit, no sé, a mi m'agraden molts llibres, m'agraden moltes pel·lícules, i si em preguntes de cop, m'ho he de pensar, has de quedar bé. Així que ara, dies abans d'anar a una entrevista, vaig amb una llibreta i vaig apuntant pel·lícula preferida, i m'apunto una pel·lícula que quedi bé, no? Arcàdia, de Costa Gabras. Llibre que t'ha marcat més, 100 años de soledad, de Gabriel García Márquez. Una banda sonora, sí, l'últim disc dels Bon Iver, un cantautor intel·lectual. I les preguntes sorpresa! Quin és el teu ocell preferit? Us ho juro. O sigui, què dius? Un ocell? La gent no té ocells preferits. Que jo sóc del Carmel, de ciutat, aquí només hi ha coloms. I amb els nervis de la ràdio, crec que vaig dir la gavina. Una gavina. Sí, perquè som de mar. És com un colom, però més gran i amb olor de peix. Si poguessis ser un personatge de dibuixos animats, quin series? Dios! Doraemon, perquè té molts invents. Goku, Trunks, Inspector Gadget. Ei, múscul, man. Què sé, tio. Total, que per anar preparat a les preguntes de la ràdio, ara ja sé què he de fer. Vaig a les entrevistes preparat, per exemple. Un llibre sobre antologia poètica catalana. Sempre, no? Un llibre de política general. Un llibre sobre minerals. Evidentment, un inventari d'arbres. Especialment, un llibre d'aus. També un llibre sobre biologia marina. I no pot faltar mai un llibre de receptes. Bé, ens hem d'acomiadar. Ha estat un plaer immens tenir-te amb nosaltres avui, Jordi Montañez. Moltíssimes gràcies per ser aquí al programa, que, per cert, abans de marxar, volem aprofitar per recordar que en Jordi, a part de fer vídeos estranys com a youtuber, també acaba de publicar un disc excel·lent, Minsk, Praga, Budapest, que us recomanem enormement que l'escolteu. Això ha estat tot a Ràdio Confinament. Moltes gràcies, molt bona nit. Per cert, ja sé quin és el meu somni. És la publicació de